La història de les primeres associacions de sormuts i de cecs a Catalunya i a la península Ibèrica no s'explica sense el mecenatge de l'hostaler Jaume Petit i Ros, nascut a Begues, al Baix Llobregat, l'any 1865, i pioner de la indústria turística rural i del transport de viatgers entre els pobles de la muntanya d'Ordal, el Delta del Llobregat i la ciutat de Barcelona. La història entre Petit i les primeres associacions de sormuts comença a principis del segle XX. Petit, especialment sensible a les limitacions, fruit de la marginació social i laboral que la societat de l'època imposava als sormuts, es va llançar a organitzar activitats benèfiques destinades a la formació integral d'aquest col·lectiu. Quan Jaume Petit va iniciar aquestes activitats, ja era un prohom de la seva vila. Era fill d'una família pagesa rica i era el fundador i propietari d'una línia regular de transports de viatgers entre Begues, Gavà i Barcelona i del gran Hotel Petit Canigó, un establiment de luxe situat al Camí Ral i destinat a allotjar les classes burgeses de Barcelona que estiuejaven a Begues. Va ser precisament el gran Hotel Petit Canigó on l'any 1927 s'iniciaria la tradició d'allotjar de forma totalment gratuïta una colònia de sormuts de classe humil, que hi passarien llargues temporades rebent formació i gaudint d'un sojorn amb el propòsit de millorar les seves competències socials i professionals i assolir la plena integració en la societat. La iniciativa de Jaume Petit va córrer com la pólvora. De seguit va ser requerit per ajuntaments i associacions civils per a posar en marxa iniciatives similars, sempre inspirades en l'experiència de Begues. De fet, es pot ben dir que el projecte de Roc Boronat, que l'any 1934 va crear a Barcelona la primera associació de cecs de la península Ibèrica, estava inspirat en l'experiència de Begues. Roc Boronat, regidor de Barcelona per l'Esquerra Republicana de Catalunya, no tan sols va fundar i organitzar l'Associació de Cecs de Catalunya, sinó que va ser el creador del primer cupó de la història peninsular.